jo crec que una primera part molt marcada per elles i la segona part li hem donat la volta totalment i crec que en el joc de 5 hem estat molt superiors, ens haguessin faltat 2 minuts, però al final un partit dura 40 minuts i hem de començar des del principi per no haver de patir al final, bàsicament. Us ha faltat temps, doncs? Sí, jo crec que sí, bàsicament. Temps i al principi ganes o... no sé si ganes, però com una mica més de garra i ja està. Jo crec que és des del primer minut hem d'anar fortes. Bueno, tant de bo hagués entrat l'últim, però és el que hi ha, és el futbol, no? Imagino. Ja està.